Hem rebentat. Operació roda de recambri. Les rodes estaven molt matxacades, hem arreglat tan ràpid com hem pogut. Això és un desmadre de gastar calés, tu. Estem anant en direcció a l'aeroport internacional de Windeck. Resulta que nosaltres hem anat a l'aeroport domèstic, que estava just al costat del nostre càmping, i hem pensat, bueno, anem sobrats, pim-pam. Hem arribat allí i veiem que només hi ha vols des de ciutats internes, d'Ujiwarongo, Lüderitz, i hem preguntat i diu, no, si és que l'aeroport internacional està a 40 quilòmetres. Mons pares arriben a les 11, anem tard. Bueno, semblem de poble. Sí. Madre mía. Doncs estem pujant la mítica, famosa, impressionant Duna 45. Som al Parc Nacional de Sossusvlei, una de les atraccions turístiques de Namíbia. Les 4 coses més importants que podeu veure són la Duna 40, la Duna 45, Sossusvlei, Deathvlei i la 5a, que us havia dit, és el canó de Sesriem. Són les típiques imatges de Namíbia. Admireu. Què passa? Ja hem arribat a dalt de tot. 20 minuts? 25 minuts? Sí. I el més divertit és quan ets dalt i t'ha costat molt baixar corrents. Això és Deathvlei. Bon dia, doncs ja portem 3 dies amb mon pare i la cosa sembla que funciona mitjanament bé. Però... Hem tingut així d'anècdotes. Van llogar a una empresa que es diu Brits, una motorhome, petitona 4x4. Tots són problemes. 3 hores per llogar-ho, que si el foc està aquí, que si el gas està allà, que si la porta no s'obre així, que si el llit es munta això. Bueno, el llit es muntava fatal. El primer moment que parem per obrir la porta ja no funcionava la porta. No funciona. Torradora tampoc funciona. L'escaleta per pujar a la motorhome s'ha despenjat. Una altra cosa, vam sortir i a la primera pista que vam trobar vam revisar les pressions de les rodes. Una estava 3, l'altra estava 2, l'altra estava 1,5, o sigui, un desgavell màxim. Després... Els hi va explotar la roda, però els hi va explotar. O sigui, bueno, va quedar desintegrada totalment. És com... És un desastre. És un desastre. A veure, avui és diumenge, hem parlat amb aquesta gent i ens n'anem cap a Walvis Bay, però suposem que demà ens podran canviar totes les rodes. A veure què tal.
vam ser a Walvis Bay. Avui som a Swakopmund, una ciutat molt petita d'uns 35.000 habitants. El més destacat és que hi ha molts edificis colonials del voltant del 1900. Hi ha aquest moll que esteu veient que es va construir al 1905. Seguim. Avui un nou problemilla amb el cotxe del Josep Maria i la Merche. Resulta que no podia carregar gasolina perquè hi havia una bombolla, una suposada bombolla al dipòsit. Què tal? Bé o no? Ja som a Spitskop. Bona tarda a tothom. Avui hem acampat aquí als peus de Spitskop i mireu quin càmping més preciós que tenim. Tenim allà el Josep Maria preparant ja les truites de patata. Jo menjaré un pollastre. Jo menjaré una mica de formatge per Què anem a fer? Anem a fer una foto? Mira. Ah, ho l'has provat? Vinga. Ja pots tirar! Anem tirant! Anem a rotejar pel riu Ugap, una zona molt xula perquè hi ha elefants del desert. Esperem veure'n algun. Bona tarda! Bones! Què us ha passat avui? He vist un elefant Molt bé. bevent aigua. Molt bé. I què més? Com és que teniu tot aquí fora? S'ha desmuntat tot el xiringuito, han perdut la bombona de gas, la nocilla, S'ha empastifat tota una filla. I les llets. i a més, si a això hi afegim tota la pols que hi havia dins, que potser hi havia mitja tonelada, us ha armat un poti-poti que tu Que encara l'esteu traient ara. Encara No estem és res traient. comparat amb els problemilles que ja hem resolt.
Perfecte, perfecte. Ves tirant. Poc a poc, des darrere d'ella. Què tal la primera experiència 4x4 real? Bueno, aquesta m'ha agradat més. L'únic que aquest tros m'ha Bueno. fet una mica de cangueli i he dit, bueno, prefereixo gravar de fora. Que està dintre. Bueno, la enèsima incidència d'aquest viatge. Sort en tenim, sé que tenim uns mecànics perfectes. La Merche palejant. El freno de mà l'has tret? Tira! Avança tu, avança tu. Ok. Avui hem dormit aquí al mig del desert del Namib. Ja tenim gairebé tot preparat. Cap on anem? Ah, no ho sé. Molt bé. Aquesta nit he sentit jo meninos, però grans. Anem a una zona que es diu Derriet. Exacte. Aquí és on. Estem a Tuefe Fontaine. Aquí se senten hienes i ens espera una jornada a 4x4. A poc a poc. De veritat. Vinga. Com va la carretera? Bueno, Tragueteando. Què passa? Està mirant i no exergota, això, eh? i tu aprofitant la càmera. És que Per què la rebenteu veig la atxitxarrada. Està com derritida. Sí, és que està derritida. Olor de pneumàtic cremat, i tant. Crema. És que està derritit. És Que al Josep colmo, Maria li agrada rebentar rodes. Sí, tu, m'havia rebentat cap roda i ara en porto dos en 2 dies. Però aquesta no està calenta. No. A veure, noi, què està passant? Doncs està passant que encara no hem sortit i la nostra roda ja està baixa. I així és com ens hem trobat avui la roda. A veure, noi? Ai, perdó. Doncs anirem això. Sí. Ahir ja vam rebentar la del Josep Maria i avui ens trobem la nostra. Sí, Sí. Són les 8. No, a veure, La intenció temps rècord de canviar rodes, tenim. és que tenim una experiència que no veguis. Doncs ja estem. La roda revisada, canviada, i ara ens n'anem a arreglar les 2 punxades a Opugo. Sí, agafa la càmera.
Nuane foda kudus nganga ay kauda ashute kauda ngana. Abawa shidaya mama ay nganga dai watishkinga. Nuane foda kudus nganga ay kauda ashute kauda ngana. La ciutat de Cuba és la ciutat més diversa ètnicament parlant i ens encanta passejar per allà. Un espectacle. És un espectacle. Què us volem explicar? Que els Himba, ells viuen de les cabres i de la vaca. Tenir vaques és un estatus. Com més vaques tens, més estatus tens. Com nosaltres és tenir un cotxe o una casa, doncs per ells és tenir vaques. Exacte. Utilitzen un arbre que es diu mopani. És que hi ha moltes banyeres. Llavors, Hi ha una banyera aquí en curva. aquest arbre l'utilitzen per fer-se les cases, per fer els seus corrals, per protegir-se dels animals salvatges, per fer foc, o sigui, ho utilitzen per absolutament tot. Una cosa curiosa també dels Himba, utilitzen una argila vermellosa, que és la que utilitzen per pentinar-se, i és la que utilitzen per posar-se per tot el cos, Amb mantega de vaca. amb mantega de vaca I perfums. i perfums. I fan una olor Brutal. impressionant, de bona. De bona, sí. Boníssima. Els seus pentinats i els seus penjolls que porten tant al coll com als turmells van en funció del seu estatus, és a dir, si estan casades, si no estan casades, si han tingut fills, si no han tingut fills, i la seva vestimenta et dona la informació de la persona. Ui. A la banyera aquesta hi ha una mica de sorra baix. És un poble seminòmada, és a dir, s'instal·len en un lloc i quan hi ha menjar per a les vaques es traslladen a un altre. Perquè què? Dos. Agafen dos, sí. No fa molt bé, No, exacte, si no obrim no es fa molt bé. Un puto desastre. El corrugat que hi ha aquí és que anem rebotant. Anem a 15 per hora. Ens ha trencat la defensa i la tenda. Ara us ensenyo. S'ha partit completament el suport. Aquests dos, acostumats a anar en llocs de lujo, ens hem fotut en un camp de mines de caca. Ara ens preguntarem a veure com ha estat l'experiència. Ara vull dormir en caques d'elefant. Doncs vinga, la pròxima.